Precisament d'això parlarem ara, perquè gràcies a la col·laboració de la Fundació Sa Nostra amb la Congregació Germanes Franciscanes Filles de la Misericòrdia hi ha un projecte que pretén això, no? Que més famílies puguen accedir als menjadors escolars. El nom del projecte es diu Esperança de Vida, Menú Solidari, i disposa d'una quantitat de 15.000 euros, una iniciativa que s'adreça especialment a infants de fins a 12 anys d'escoles o escoletes de les Germanes Franciscanes, la majoria dels quals són fills de persones immigrants. Saludem a Tomeu Rigo, que és director de l'escola Sant Francesc d'Assís Santa Palma, que és una de les escoles beneficiàries d'aquest projecte. Tomeu Rigo, molt bona tarda. Bones tardes. Bé, en què consisteix l'ajuda del menú solidari? Home, això és fruit d'una col·laboració que han duit a terme l'obra social de la nostra, com bé deies, en la congregació de les franciscanes, que tenen escoles i guarderies arreu de Mallorca, Cala Ratjada, Cala d'Or, Muro, Sa Pobla, Manacor, Palma. I, bueno, aquesta ajuda consisteix una miqueta en fer arribar a les famílies més necessitades, que més ho necessiten, que els seus fills puguin accedir als nostres menjadors. Qui se'n pot beneficiar exactament? Home, per seguir, per intentar ser el més justs possibles, sempre, a l'hora de donar ajudes, han seguit una miqueta els criteris que se segueixen a l'hora de concedir qualsevol beca. Se contemplen les possibles minusvalies de les famílies, els ingressos que puguin tenir, i bueno, així se fa una acumulació de punts, i qui més ho necessita és qui ha tingut accés a aquest tipus d'ajudes. És a dir, que es fa una mena de barem entre els alumnes que ho sol·liciten. Això com va? Ho han de sol·licitar els alumnes o són serveis socials? Com funciona? Sí, això ho han fet directament des de les escoles, ja que era un conveni directament de l'obra social en la congregació, no? Això ho ha gestionat cada escola del seu centre, del seu equip directiu, ha donat a conèixer aquest tipus d'ajudes a totes les famílies, i totes aquelles que han considerat que se'n podrien beneficiar han presentat les sol·licituds dins uns plaços, i a partir d'aquí se fa la baremació i se reparteixen d'alguna manera les ajudes a aquells que han tingut més accés. Quin és el perfil dels alumnes que estan en aquestes escoles i escoletes? Sí. Home, jo més conec és el de Palma. Palma, la nostra escola, està situada al barri de Pere Guerau, allà on hi ha una immigració important. Estan xerrant d'un 50, un 60% aquests darrers anys, aquests darrers 3-4 anys, més d'un 50% són persones immigrants, bàsicament de Sud-amèrica. Això no vol dir que els altres no acudeixin al menjador. A les altres escoles depèn un poc. A l'escola de Sa Pobla també hi ha molt de magrebís que assisteixen al menjador, no? Clar, estan parlant d'escoles que són concertades i que, per tant, entren dins l'assignació pública de places, persones d'allà on viuen, dels barris, etc., no? Sí. Tant les públiques com les concertats se regeixen per el mateix criteri de selecció. Això és una cosa que actualment no depèn de les escoles, sinó que depèn del servei d'escolarització de les illes. I, per tant, la puntuació a l'hora d'entrar a una escola o a l'altra, els pares sol·liciten entrar i tenen la mateixa puntuació a un lloc que a un altre. A la vostra escola de Sant Francesc d'Assís, quants alumnes teniu aproximadament i quants en fan ús d'aquestes ajudes? Sí. Home, nosaltres tenim uns 240 alumnes, és una línia d'infantil i primària, i fan ús del menjador uns 80, 90 diaris. Enguany ha baixat una miqueta, això a causa suport de la crisi, i que hagin sol·licitat aquest tipus d'ajudes són unes 20, ja no recordo el número exacte, però 21 parell de famílies. Es sol·liciten, s'atorguen a tothom, o quantes persones les ha pogut atorgar? Perquè 20 supos que són bastantes, no? Sí, són bastantes. S'ha mirat d'afavorir, jo ara no he duit les dades concretes, però s'ha mirat d'afavorir el màxim número de gent. Clar, i el doble és que 15.000 euros que tu comentaves s'han repartit entre totes les escoles. Clar, això vol dir que ha tocat una part, uns 2.000 i pico d'euros a cada escola. I aquests dobles s'han repartit, així com millor s'ha pogut, no? A aquestes famílies que més ho han necessitat. És la primera vegada que oferiu aquest servei d'ajudes al menjador? Sí, que vengués de l'obra social o que vengués d'un banc o d'algun tipus de col·laboració per aquest tipus d'ajudes en quant a menús de menjador, és la primera vegada. Per altra banda, hi ha les beques que se donen, no? Encara que tot
qualsevol tipus de beques, ja sigui per transport, ja sigui per escoles d'estiu, ja sigui a les escoles públiques, sempre se n'han beneficiat molt més que les concertades. Ja no vull entrar en polèmica, però és una realitat, no? No totes les escoles, tant ni públiques ni concertades, tenen menjador, però el cert és que és un servei que a poc les escoles noves van incorporant perquè va molt bé. No sé vosaltres, supos que en deu ser partidaris, no? Perquè és un servei que ajuda moltes famílies, això, a l'hora de dinar, doncs mira, si no poden estar amb el nen, millor que estigues a l'escola. Sí, està clar. A més, els nostres números ho diuen, de 230 famílies que 90 quedin a dinar diàriament, se pot considerar que és un servei que hi ha demanda, no? I que fa falta. Per tant, tot el que sigui afavorir a les famílies i que les famílies acudeixin a les escoles, jo crec que sempre és positiu, no? Diuen que els nens que es queden a menjadors escolars, ara ens ho dirà vostè, que mengen millor, que no protesten tant, que es mengen els peix i les verdures i totes aquestes coses. Això és veritat? Home, aquí ara m'ha fet pensar en diverses coses, no? Els nens a les escoles intentam sempre que sàpiguen un poquet les coses com són i les coses que s'han de fer i tal. Els nens, per naturalesa, o no sé, perquè jo ara som pare i ho estic tocant en les mans també, tenen molt més fàcil torear a son pare i sa mare que no a l'escola. Això és una realitat que jo estic tocant en les mans. Vull dir, i els pares que conec me donen la raó. Bueno, nosaltres ho veiem, no? Per tant, aquest fet fa que mengi millor i sense protestar tant a l'hora de menjar una mica d'amanida, a l'hora de menjar una mica de verdura, no? Sí, és així, això. Enguany és la primera vegada que realitzeu aquest programa de menú solidari. L'heu decidit demanar o tirar endavant o crear perquè heu detectat que existia una necessitat d'aquestes característiques? Us ho havien comunicat algunes famílies? Sí, aquesta necessitat l'estan tocant en les mans i veiem com hi ha famílies que tenen realment aquesta necessitat i han de fer verdaders equilibris per poder combinar, venir cercant nina o poder-lo deixar de menjador. De vegades els sous són molt baixos, com bé sabeu, i poder pagar un menú de dilluns a divendres a una escola suposa un tot bé. I un ha de fer moltes sumes i restes per poder veure si realment val la pena que quedi a menjador i jo pugui fer una feina allà on puntura cop lo just per pagar. De vegades val la pena i de vegades no. És complicat. Hi ha famílies que fan verdaders equilibris per poder dur la vida endavant i poder dur fills endavant, no? Quan es comentava que en el seu centre escolar la població d'alumnes de descendència o immigrants és d'un 50-60%, és bastant superior a la mitjana en general de les Illes Balears, que ens parla de que tenim entre un 20 i un 25% de població immigrant. Supos que això deu ha canviat molt els darrers anys i que us heu hagut d'adaptar com a escola, també. Sí, és una realitat que, no ho sé, fa exactament 4 anys, jo fa 7 anys que som el director d'aquesta escola i fa 4 anys que se va notar un canvi important. Sempre n'hi ha hagut tots els cursos, però els darrers 4 anys hi ha hagut un augment important de gent, d'alumnes procedents de gent immigrant. Clar, això fa que te toqui molt les coses, a l'hora de transmetre la cultura, a l'hora d'ensenyar les coses, te trobes amb pares que tu vols transmetre un valor de la nostra terra, de la nostra cultura, que ells no coneixen res de res, no? No és el mateix xerrar d'uns boleros o d'una sobrassada o d'una encimada a gent que sap el que és o gent que no ho ha vist mai, no? Com a director del centre, quin contacte manteu amb els pares i que vos expliquen, quines inquietuds us transmeten? Aquest col·lectiu te refereixes? O en general? En general. Sí, ara que estem amb això de la crisi i tot això. Sí, no és que venguin a veure, però tu ho veus a l'hora quan demanes, per exemple, enguany, cada 2 anys organitzam una acampada a final de cicle, i anant 2 dies d'acampada, això se'n va voltant uns 60 euros, anar a dormir a qualque banda i passar 2 dies a monitors. Clar, hi ha hagut verdaderes dificultats enguany perquè se poguessin assistir, han tingut molt de dubtes si anul·laró o no anul·laró. I clar, ho anules i no dus a terme aquest projecte tan ric per aquest tipus d'alumnes, tot el que poden aprendre fora de l'escola, o ho deixes anar, perquè gairebé un 40% d'algun cursos no ha pogut assistir, i molts deien que per motius econòmics. Clar, suposo intentant fer les coses que suposin en manco dels bens possibles. Molt bé, i del Tomeu Rigo, director de l'Escola de Sant Francesc d'Assís, beneficiari d'aquest projecte de 15.000 euros. Moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres a IB3 Ràdio.